Mare de Lloret, bon dia. Hola, bon dia. Ets la caçadora de masies de Twitter, famosa. Se pot trobar a arroba Marta Masies i tens la barbaritat de pràcticament 50.000 seguidors en aquests moments, que és una barbaritat. En aquest compte ens ensenyes masies, tant ruïnoses com conservades, que visites arreu de Catalunya i això prova a ser enormement popular amb la gent de Twitter. Ets autora, també, i d'això en parlarem després. Escolta, Marta, quan va començar aquesta passió per les masies? Doncs va començar ara fa gairebé 20 anys amb una beca que es va convocar a la universitat per anar a inventariar masies a la Garrotxa i em va atrapar molt. I és fàcil que la gent t'obri la porta de casa seva quan vas apareix una persona i comença a preguntar per la casa seva. Mira, s'ha de saber com fer-ho. Sí, suposo que si truques dient si pots fer fotografies no és fàcil, però si truques i t'interesses per la seva situació i per altres aspectes, doncs suposo que és més senzill. Suposo que avui en dia ja et deuen conèixer molts, no? Sí, ara ja no Ara ja puc, no ara costa tant. no, és més difícil anar a caçar ara. Molt bé. Això ho fas en el teu temps lliure o Sí. i sí, i et porta molta feina o Sí, bé, jo em dedico també a documentar patrimoni i en el meu horari laboral també ho faig, però d'una altra manera, i això no ho puc compartir perquè forma part de la feina i no ho vull barrejar. I llavors quan plego, doncs tant pel camí de tornada com els caps de setmana, doncs em dedico a això i per mi bueno, és una passió. molt bé. A més a més, vull dir, tu tens, sembla que tens fills, vull dir que és una passió que vull dir, deu treure un temps que no, que ha de ser, s'ha de Sí. notar. Molt bé. Bueno, us hi dedico temps entre setmana, diguem-ne més, i al cap de setmana, un dels 2 dies, sí que, bueno, el dedico les masies més que ells. Molt bé. Bueno, ja coneixen que la mama fa això, no? Sí, ho Quina pateixen, sí. És la masia més impressionant que has vist o la que més t'ha xocat a tu personalment? A més, una pregunta molt difícil de respondre perquè totes tenen alguna cosa, però sí que n'hi ha alguna que m'ha marcat més que altres. No sé, per exemple, n'hi havia una a Osona, a Centelles, no diré on, que tenia una torre de defensa i a dins s'hi conservaven uns emmotllats de guix del segle XVI meravellosos i bueno, això em va quedar molt, molt gravat. Això, petits beneficis de fer això, no? Aquestes perles que no tothom veu, no? Sí, exacte. De fet, n'hi ha moltíssimes que són desconegudes fins i tot dels propis propietaris, en aquest cas. Ells em veien una mica al·lucinada i no... Bueno, estaven en xoc i deien, de fet, que em volien treure alguns d'aquests emmotllats per arreglar-ho i van dir, bueno, potser ho haurem de recapacitar i jo els vaig dir que si tinguéssiu 3 Picassos, perquè deien és que n'hi ha 3 nivells, i dic, si en tinguéssiu 3, ja que no en sacrificaria un, i des d'aleshores doncs ho veuen d'una altra manera. Molt bé. Quina ha estat la masia en estat ruïnós que més pena o més sentit d'injustícia t'ha despertat? N'hi ha moltíssimes, o sigui, en aquests nivells n'hi ha moltíssimes, perquè des d'Antius al Bages, que és un llamp de casa que es veu des de la carretera, que ara ja té un forat a la teulada, i que és una casa que fa molt mal veure com es perdrà, a Buixeda, que és una casa que era també del Bages, del que havia sigut propietari de Gaià, que també és una casa impressionant, que ara la gent es dediquen, aquests grups que van a cases abandonades, doncs anar-s'hi a fer fotos morboses o no, i a malmetre'l al final perquè bé, és un sector una mica que jo qüestiono. El propietari d'aquesta casa deia obertament que per ell que caigui, i també és una casa que té uns detalls increïbles, i llavors sí que m'agradaria destacar Can Rajol, que és una casa que tenim aquí molt a prop de la Garriga i que estan a punt d'enderrocar.
D'acord. Quantes masies has visitat, més o menys? Això, portes un Excel, diguem-ne, o tens unes referències, o entenem que treballes en patrimoni, No. suposo que sí. No, perquè entre les que visito per la feina, després hi ha totes les que he visitat des de fa aquests 20 anys, jo no les fotografiava. Quan anava, doncs, a caçar masies, moltíssimes vegades només escoltava i visitava la casa i me n'anava cap a casa i ja està. Llavors, des de que ho faig a les xarxes socials, sí que ho estic fotografiant i hi ha una voluntat de fer un arxiu fotogràfic que és molt, molt complet, però que, clar, me'n falten moltes de les que he visitat. Però, bueno, són milers de cases. Aquests 20 anys, doncs, no les he comptabilitzat, la veritat. I tens algun company o alguna connexió que faci el mateix a Mallorca o País Valencià? No, que jo sàpiga, no ho sé, és que no, No. no estic gaire connectada. Vale. Sí que hi ha gent que m'ha escrit i que poden fer coses semblants, però en concret hi ha una pàgina que seguia que feia això, però no hi ha continuïtat, no sé, suposo que se n'han cansat. D'acord. Escolta'm, si m'equivoco, si dic que hi ha un projecte per salvar masies, és una cosa organitzada o és cosa de gent que s'anima a ajudar allò que es fa, no? Així una miqueta, salvem això, salvem l'altre. Com funciona això i com s'hi pot apuntar la gent que tingui interès? Bé, estem ara fent això amb una masia en concret. No hi ha un projecte... Bé, des de la Fundació sí que hi ha aquesta... La Fundació Mas i Terra, amb qui jo col·laboro, doncs sí que té aquesta intencionalitat de contribuir, d'aglutinar totes aquestes inquietuds, però bé, no tenim recursos i ho fem com podem. Ara ens han cedit la sala de Viladrau, i sí que estem, bueno, tenim un bízum per la gent que hi vulgui col·laborar, que és el 08 399, és un codi de fundació i que la gent a través d'aquesta donació pues, ens poden ajudar a recuperar la casa, que ens calen uns quants diners per fer-ho i és també amb la voluntat de que aquesta casa, que és on va néixer en Serrallonga, doncs no es deteriori més i poder-la dignificar. Molt bé, per tant, tu recomanes qualsevol persona que vulgui ajudar que ho faci a través d'aquesta fundació. Pots repetir el nom, la La pàgina? Fundació Mas i Terra. I de fet, Mas i Terra. la pàgina web on està tot explicat, tot el que fem, és masiterra.cat. Masiterra.cat i el bízum un altre cop, si us plau, perquè quedi ben clar a la gent. 08399. Amb aquests diners, 08399. els dediquem exclusivament a la recuperació d'aquesta masia. De moment ha anat força bé. Molt bé. Segons tu, quina és la manera de salvar masies i què creus que és prioritat? Conservació, renovació, la manera última que hi ha de salvar masies, que hi hagi gent visquent? Sí, les masies han d'estar vives i preferentment han de seguir fent la seva funció, que és com a cases de pagès, i això hi hauria d'haver voluntat per part de les administracions de que això segueixi sent així, que no només es fomentin com un atractiu turístic, sinó que es tingui en compte la contribució que fan al territori. I es fa aquesta voluntat? No, no, en absolut. De fet, avui mateix he conegut el cas d'una masia de Llinars, que són ramaders, i que estan a punt de fer al seu costat un polígon de 30 hectàrees. Aquesta és la prioritat que tenim. Ja veig. I quan et trobes gent que vol ocupar una masia o que vol dedicar-s'hi, hi ha algun altre tipus d'inconvenient a nivell de seguretat o de cèdula habitacional, algun inconvenient d'aquest tipus?
Bueno, d'inconvenients n'hi ha molts i és una forma de vida que realment ho has de tenir molt clar per fer-la, perquè les dificultats que se't posen, sobretot a nivell administratiu, són abundants. Ara mateix a la sala ho estem vivint a la nostra pròpia pell, de què significa cada pas que vols fer en termes de permisos i diners que hi has d'invertir. Com sempre, ajudant el govern, eh? Sí. Escolta'm, sí. És barat comprar una masia i per què no es fa més? No, és un altre dels problemes que tenim, que hi ha una especulació al darrere brutal, que totes les que estan a prop de urbs tenen aquesta problemàtica. Després n'hi ha altres que és pel tema del despoblament, però totes les que són a prop de Girona i de Barcelona, sobretot, pateixen aquesta especulació que hi ha al darrere. I demanen milionades d'euros que fan que només hi puguin anar a viure gent amb molta capacitat econòmica, que sol ser gent de fora del país. Però almenys aquestes es mantenen a la casa, o sigui, no caurà a trossos si l'han comprat. Sí, però en molts casos acaben sent segones residències i més plantejades com a xalets que com a masies. Sí, però tenim un gran problema d'habitatge. Si estan abandonades, la majoria, hom pensaria de que seria fàcil, doncs, comprar una masia molt barata una mica més lluny, especialment ara que ara molta gent treballa per internet, i ocupar-la, i bueno, doncs tu fas un servei a la masia, no? O la llogues molt barata o la compres molt barata i la masia no cau. Per què no es fa més això? Perquè no es compren barates, perquè per quatre rocs ja en demanen molts diners. I en canvi Després, les deixen caure. sí, és una situació tot plegat molt paradoxal a molts nivells, però és així. De cases en ruïnes n'hi ha milers, però quan intentes comprar-les hi ha unes problemàtiques al darrere, des de que és de moltes persones que han acabat heredant, no sé, 10 persones i s'han de posar d'acord, fins a això de gent que per la proximitat d'estar a Girona o el que sigui, et demanen doncs 200.000 euros per literalment quatre rocs. Clar, després tota la inversió que has de fer d'aixecar aquesta casa, doncs no surt a compte. Tot això t'ha portat a escriure un llibre, La caçadora de masies, publicat per Columna. Com va anar això? T'ho van suggerir o vas pres anar a Sí. presentar a tu? No, no, van venir ells a trucar a la porta. Et van venir ells a tu. I com està Sí. anant el llibre? Molt bé. Va per la quarta edició i molt bé, tampoc m'ho esperava perquè jo no sóc escriptora, però suposo que és un pas més d'aquest projecte i consolidar aquest projecte que porto des de les xarxes. Molt bé, quarta edició no està malament. Doncs escolta'm, moltes gràcies per venir, per accedir a aquesta entrevista i espero doncs, que Gràcies a aquest tu. interès obvi que hi ha pel tema de les masies doncs, es tradueixi en una millor conservació o preservació, si més no, no? Dient que continua havent destrucció de patrimoni, doncs esperem que més gent s'hi posi i més gent ajudi. Moltes gràcies, Aleix. Molt bé, moltes gràcies a tu. Gràcies, Marta. Merci. Adéu.